seguim amb els qüestionaris. Anem a veure com podem utilitzar una plantilla de la LibreOffice per generar una sèrie de preguntes i després importar-les en el model. Haurem descarregat el format de la plantilla que tenim en el nostre curs de model, diguem que en plantilla el qüestionari, i l'obrim. Ens demana utilització per habilitar les macros, val? Si no ens ho demana o ens diu que estan deshabilitades, no funcionarà, per tant les haurem d'habilitar. Habilitem les macros i veiem aquí el LibreOffice i aquí ens apareix un nou opció del menú que posa qüestionari i ens ensenya els tipus de preguntes que podem fer: cert, fals, aparellament, resposta curta, selecció múltiple, el que falta una paraula, una paraula en blanc, numèrica, un colze i algun estil. Anem a veure, per exemple, una pregunta falsa i podem fer una declaració falsa. Es crea directament la pregunta, substituïm la pregunta i posem, per exemple, doncs, la setmana té 5 dies. I això és una pregunta falsa. Si volem fer el mateix i volem generar una pregunta certa, doncs el mateix. Podem eliminar els espais si volem i posem, doncs, la setmana té 7 dies. D'acord? Ja tenim aquestes preguntes. Guardem el document perquè així ens podrem treballar després. Fitxer d'ESA. Mirem bé on la guardem perquè l'haurem de buscar després i per tant tindríem problemes. No, qüestionari 0, per exemple. Anem a fer doncs una pregunta d'emparellament. Diem quants emparellaments volem fer, per exemple 3, acceptar, i aquí ens demana que inserim la pregunta, doncs, no sé, les capitals dels països. D'acord? Per exemple, Espanya, posem Espanya, posem Madrid, Portugal, posarem Lisboa, França, París. D'acord? I tindrem aquí les preguntes. I així ens podem anar fent successivament, per exemple, una resposta curta. Aquí podem posar hores té un dia, i aquí podem posar, doncs, per exemple, 24 hores, i podríem anar posant més opcions certes, així si les diferents variants que ens podrien contestar els nostres alumnes. I així no agafa només una de certa, sinó agafa unes quantes. I ja per últim, no sé, fem una selecció múltiple. Selecció múltiple, per exemple, amb 4 opcions. Hem acceptar.
i canviem la pregunta, per exemple, quin és el més curt de l'any? Aquí doncs podem posar 4 opcions: gener, febrer, març i abril. Ens fixem que estan totes en verd, per tant voldria dir que totes són fars certes, però en realitat només ho és al febrer, per tant hem de canviar l'estat d'aquests. Això ho fem en el qüestionari, resposta última, i fem el canvi de cert fals i la passem a aquesta falsa, seleccionem aquestes dues i fem el mateix. En aquesta, per exemple, el que podem fer és la puntuació, d'acord? Tinguin en compte que si la fan malament o la fan bé. Per tant, anem a selecció última, la posem pesos, val? I ell mateix, fixem-se que ens reparteix el que pesa cada un d'ells. D'acord? I si volem també podem posar-hi una retroalimentació a qualsevol d'elles, Per exemple, en aquesta d'aquí, el qüestionari de resposta cort, en aquesta del seleccionament, doncs que faríem i podem posar una retroalimentació que nosaltres no ens deixen en aquells moments. He de triar la resposta correcta de l'alimentació i d'aquí té 9 dies. I així successivament. D'acord? I així ens podria anar fent el qüestionari que a nosaltres ens interessi. Aquí el tenim en text pràcticament normal i ara el que hem de fer és treure'l en un format que el model el pugui incorporar. D'acord? Per fer això anirem aquí al qüestionari, li direm explotació i triarem un dels formats que hi ha. Ens permet fer una prova per veure si té algun tipus d'error. Ens diu que no té errors. És un qüestionari ben fet. Molt bé, anem a explotació i triarem l'explotació en format GIF. La triem GIF, d'acord, d'espera de carpeta on guardar-ho. Per tant, jo trio aquí la plantilla, qüestionari 01, posem GIF, sabem què és el GIF, li diem desa, ens diu que triem doncs en quin format volem el text, agafem UTF-8, això ens pot tindre problemes si posem accents o caràcters estranys, en general aquest no ens dona problemes, li diem acceptar i ara ens diu que ho volem guardar. De tornar-li a dir que volem que estigui a la carpeta plantilla i fem qüestionari GIF i fixem-se que el format és en format de text. Hem desa i ara ja tenim aquí el format de GIF a punt d'importar en el nostre model. D'acord? Que serà el següent pas que farem.